prop d'una cinquantena de representants de la seixantena de sales que participen al cicle Gaudí han passat aquest dimecres pel cinema Edison. La iniciativa aporta cada any 10 pel·lícules catalanes a sales de poblacions de tot el país on hi ha poca oferta de cinema en català. Sales com el cinema Edison, que hi ha estat adherit pràcticament des del seu inici. De fet, la sessió, des de fa un any i mig, pràcticament dos que vam obrir, la sessió que ha vingut més gent pràcticament amb el cine Edison ha sigut amb La hija del ladrón, que era un cicle Gaudí, per tant estem molt contents. Jo crec que per nosaltres és un valor afegit ser-hi, i jo crec que per altres ciutats més petites que no tenen un cine físicament, sinó que tenen una sala on hi fan moltes coses, encara ho és més. La trobada ha servit per donar dades que corroboren l'èxit de la iniciativa impulsada per l'Acadèmia del Cinema en Català. Amb només 4 anys, el cicle Gaudí ha passat de ser present de 12 a 62 sales i espera aviat arribar al centenar. Entre els assistents també ha estat molt present la crisi que arrossega el sector de la cultura arran de la pandèmia de la Covid. Els cines s'ha demostrat que són segurs, que posant cada dos una persona ocupada, cada dos cadires una persona ocupada, que portant mascareta, controlant els rentats de mans, és, jo en lloc m'he sentit tan segura com a les sales de cine o de teatre de Catalunya. Molt més que els cafès, que els restaurants, que els trens, que els metros. A banda de Granollers, al Vallès Oriental també participen al cicle Gaudí, Cardedeu, Bigues i Riells i Vilanova del Vallès.